Benvinguts a Gent de la Mar. Avui en Pedro Carbonell sortirà a fer pesca professional de sipi des de la colònia de Sant Pere. Ja tenim la primera sipi. Què vos pareix? Ben guapa. Esperem que sigui la primera de moltes. A part de sipis, també trauran altres espècies. Oh. Ja veu un gallet guapo, preciós. Deu pesar prop d'un quilo, quilo gros. Això és de reacció, què? Sí. És un dels peixos més bons i més apreciats de les Illes Balears. I acabaran fent una bona pescada. Quan s'assajaven, aquests dos, i ja ha quedat el matrimoni. I de vegades en venen 400 juntes, eh? En Manolo Barahona coneixerà en Miquel Llompart, mestre d'aixa jubilat de Cala Gamba. És que a la fatà em vaig prendre d'en Jaume Marinet i diu, ja ja fes l'estop així i la massa així sense però també em va ensenyar les coses. Les més, ja me va fer que la fatà jo. Reviuran la seva relació amb aquest indret. El que m'ha omplit molt, que no una vegada ni dues ni tres, totes les barques han vingut allò, per algo han vingut. I acabaran fent una torrada de peix variat. Aquí tenim un escorbeet, sard, aquí hi ha una variada, hi ha una bona variada. Que cosa per escapintada. Quina voreta. Nan Alonso visitarà Palma Aquarium per conèixer els tipus de coralls i peixos que hi viuen. Corals són uns animals molt interessants, relativament senzills amb estructura. No és un animal que tingui ulls ni cervell, ni tot un aparato complex com un vertebrat, però sí que té unes peculiaritats molt específiques com a animal i com a coral. Descobrirà com se crien i se reprodueixen els coralls. Aquí en l'aquario hay reproducción sexual natural que ocurre dentro de nuestros acuarios y luego hacemos nosotros reproducción manual. Es un poco haciendo como esquejes, como jardinería, pero estamos trabajando dentro del agua y son animales, no son plantas. I comprovarem la importància d'aquests éssers vius dins el medi marí. ¿Por qué es tan importante el coral en el ecosistema marí? Se dice que todos los peces de mar en algún punto de su vida pasan por el ejercicio de coral, ya sea para reproducirse, ya sea para protegerse de depredadores. Y claro, todo eso está relacionado con nosotros, con el ser humano, que depende de la pesca en todas estas costas. I també aprendrem a cuinar un arròs melós d'algues i bacallà. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada la costa, no ho dubteu, sou gent de la mar. Som a la colònia de Sant Pere i estem a mitjan temporada de sipi. Anirem a fer pesca professional amb en Biel Ferriol. La mà està un poc piquideta i venim de dies de mal temps, però segur que anirà bé. Anem a veure'l-lo. Biel, bon dia. Bon dia. Hi ha molta mar, jo no sé que farem molta brutó o no. Ja ho veurem. I quantes xarxes tens? 40. 40 xarxes? 38, 39. I estan aquí a prova, no? No, estan un poc atrapats. Estan un foret. La mar no mos hi pegarà, però jo hi pegarà. Ja ho veurem. Qui veiem per dir-me, Biel? Aquí no hi farem cap. Som els darrers. Som els darrers, i de maquillant de partir. Vinga. El lot avui serà massa. I farem sipis i peix, si va bé. Anem a pescar. No posaré roba d'aigua, perquè els sipis tiren molta mascara. I l'altre dia ja vaig quedar ben brut. Com està la temporada de sipis, Biel? Hombre, magre. Magre, eh? Molt de mal temps. Molt de mal temps. Molt, però... Jo no recordo un hivern com aquest. Jo tampoc. M'he avorrit de mal temps. De mal temps, eh? Ja ho veus, tenim molta de marea i jo es para cada dia dels pescadors. Quan no tenen bony, tenen forat. Jo ja fris que arribis estiu, perquè ja estic cansat d'hivern. Ja ho veus el que hi ha. Ja arribem en el primer catxer. Això comença ja. Avui com ho organitzarem? Doncs traurem el tom i ens anirem a desmarcar en terra. Perquè aquí ens marejarem. Aquí ens marejarem, farà malestar. Sí. Ja ve un gallet, què vols pareix? Quin gallet més guapo que tenim aquí. Ha començat perfecte, ja tenim un gallet de reacció. Preciós, guapo i ben viu que ha arribat. Què ha estat això? Un sipi. Què vols pareix? Ben guapa. Esperen que sigui la primera de moltes. Tu quin temps fa que pesques, Biel? Jo ara fa una vintena d'anys. I d'on te ve això de pescar? De l'afició a la mà. De l'afició a la mà? Sí.
com tots els que pesquem, perquè la visió ens ha pogut en nosaltres. Sí. Vaig començar fent pesca submarina, també, de petit. Tothom ha tingut aquesta malaltia de jove. I hem acabat aquí. Sí, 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 sí. I després retira amb mi. Començaves tot sol o tingués un patró? Vaig començar amb una barca de Can Picafort que pescava en marrajero. El peix espasa. Pescava el peix espasa? Sí. Cada setmana un bon temporal. Més sí, perquè m'anava ben fort, no? Sí. Estàvem 3 o 4 dies al mig de mà. I vas trobar que era molt... Bé, devia ser més jove, t'era igual, no? Sí, però me'n marejava més. Sí, cada setmana un temporal, una bona marejada. Com més n'hi ha, més disfrut. Jo no m'agrada, m'estim més que estigui plana. Van venir en cipietes. Sí, el que són un poc petites. Són petitetes, bueno. Som allà a la Gamba i he vengut per conèixer el mestre Miquel Llompart, un home que molt d'anys va arreglar totes les barques de fusta del club. Sortirem a navegar amb ell i després farem una bona torrada de peix. Bon dia, mestres! Bon dia. Mestre Miquel, fa estona que tenia ganes de conèixer-vos. I no, aquí som. I te'n fa que estàs jubilat. Jo ja fa un parell d'anys. Un parell d'anys? Un parell d'anys. Bé, en Mallorquí un parell poden-se molt. Me vaig jubilar en els 58 anys. Ah! I en tenc 82, en més que hi ve 82 anys. I què feia malament que estigueu jubilat? Veniu cada dia per escull? Cada dia, si Déu vol, per bo que estigui, vens. O sigui, que l'enyorau un poc, aquesta feina. Tu, inclús quan feia feina a les altres bandes, que vaig fer feina 23 anys a una fàbrica de rajoles, quan que vas a feina, agafava la bicicleta i venia a veure les barques. De nen petit, quan veia el tramvia, ma mare m'atravessava la carretera, perquè jo vaig néixer en el coll, m'atravessava la carretera i venia per avall. I el meu germà Rafael, que era el meu germà major, feia de pescador amb el patró Galines, que tenien dues barques aquí. El club era molt petit, llavors. Jo havia fet els pantalons, havia fet l'escollera, tot això ho havia fet. Tot. No solament que ho hagi fet, que sinó he col·laborat. He col·laborat. Jo anava a calar 10 xerxes, calava i dues peix. I davall el porxo, cada dia dinava de peix. I en Tomàs, què? És el vostre relleu de la feina? En Tomàs, del moment, va venir quan jo vaig deixar la feina. Vos també fèieu això? Tant de numerets i tant de... No fèiem s'implanteix, perquè això, com aquell que diu, no és feina de mestre d'aixa. Això és feina més de banista que de res. Què estàs fent, ara? Bueno, ara aquí fèiem el que està un poc que mos demanen. Això és una plataforma de banyo i l'estem fent esforro de teca. Jo me'n pot comptar del mestre Miquel, perquè, per el que veig, és una persona molt estimada en aquest club. Mestre Miquel, primer de tot, és molt bona persona. Una persona que m'ha servit de conversar amb ell, una persona que estima molt el club, ha fet molt per aquest club, sobretot per les barques de fusta, i és una persona que sempre pot comptar amb ell, sempre ho tens al costat jo mateix. Jo dur tota la vida fent feina a barques, i encara ara, moltes vegades, qualque feina d'aquestes un poc... que te'n vas a dormir, i penses en la barca, l'endemà, mestre Miquel, com li entraríeu? I sempre la idea te la dona. Llavors, ho fas o no ho fas? Però almenys la idea, i sap que pot comptar amb ell, sempre... Sempre l'ha tingut. Sempre l'ha tingut de vora. I fa gust de tenir-lo. I, mestre Miquel, cada dia veniu aquí... Cada dia. I a prop d'en Tomàs, sempre. A prop d'en Tomàs i a prop de Salou de Salga. Clar, que sí. Ui, que de bona, Salou de Salga. Si no la sent... Si no sents el lloc de lloc, hem mort. Sí, quin bon. Llavors, pareu si m'han duit a fer una volta per el club. I serà de quatre cosetes. A l'atac. Me contava un parell de coses. No mos perdrem, i fer tots els records. Tomàs, tu què? Jo hem de continuar fent feina. Ah, sí? Hombre, on de què vas a feina? Ara, conya, se sopa. Molt bé. Som a l'Espalma Aquarium. Avui comença un curs de corals i peixos. Aprendrem el que són els corals, quin tipus de corals hi ha, com es crien i veurem peixos en tot detall. Anem a començar.
Bon dia, Pep. Hola, què tal? Bon dia. Que me pots explicar un poc de què es tracta el curs que donau aquest cap de setmana? Sí. Bueno, aquest curs que feim és de corals i peixos. Sí. Nosaltres hem volgut resaltar aquests dos tipus de sers vius, sobretot corals. Els corals són uns animals molt interessants perquè són invertebrats molt curiosos i concretament ara és una època on estan bastant afectats a nivell mundial. No? Per tant, nosaltres hem intentat fer un poc de divulgació i donar informació i coneixement del món d'aquests animals i saber com funciona. Això és un curs obert a qualsevol tipus de ciutadà que estigui interessant en aquest tipus de temes. Aquest aquari és l'aquari més gros de Palma Aquarium. Tenim 100.000 litres d'aigua salada. La temperatura és d'un 23-24 graus. El que representam és un tros d'escull de coral tropical. En els corals típics del Pacífic Indi, per exemple, hi ha peixos d'aquelles zones. El nostre objectiu és que els animals i els corals reprodueixin la realitat en el màxim. Quan varen començar aquí, només hi hauria un 10% de les que estàvem veient. Pec, que me pots explicar què és un corall i a quin hàbitat pot viure? Bueno, els corals són uns animals molt interessants, perquè són invertebrats, són uns animals relativament senzills amb estructura, perquè simplement és un sac en forma cilíndrica, que té una corona de tentacles a de dalt voltant la boca, una cavitat gastrogàstrica molt senzilla, un sistema nerviós molt rudimentari. No és un animal que tingui ulls ni cervell, un aparato complex com un vertebrat, per exemple, però sí que té unes peculiaritats molt específiques com a animal i com a coral. Eh? Normalment creixen en colònies, encara que n'hi hagi individual. El que passa és que el que se diu escull, és a dir, arrecife, escull de coral, només se dona a 30 graus nord, 30 graus sud de Montsequador, perquè són les zones més òptimes per desenvolupament d'esculls tropicals. Pep, aquí veiem coralls d'aigües més càlides, però quin tipus de coralls hi ha pel món? Els corals durs i els corals blancs. Els corals durs són els que formen els esculls, realment, perquè tenen una estructura dura de carbonat calci. Pep, quines són les amenaces que destrueixen els coralls? Bueno, el coral actualment, el problema més greu que té, està relacionat amb el canvi climàtic. El canvi climàtic el que s'està demostrant és que l'augment de temperatura, sobretot a la mar, està afectant directament a les poblacions de coral. Pep, aquí darrere hi ha un peix que me crida molt l'atenció i és molt gran. Aquell d'allà. Aquell d'allà. Allò és el peix Napoleón. Napoleón. Eh? Napoleón. La característica aquesta de dir Napoleón se refereix a aquest bony aquest del cap que sembla el capell de Napoleón. Aquest peix és molt curiós, això sobretot en el Mar Roig, el poden trobar en dimensions de 2 metres i 200 quilos. És un animal dels més grossos dels escuts. Molt tranquil, com podeu veure. És un animal molt pacífic, vull dir, va dominant, evidentment, perquè com que és gros té potència, però no és un animal agressiu ni massa conflictiu. I té un morro molt gros. Aquest morro ha tingut molt de problemes, ja que s'ha considerat que eren afrodisiats. Ai. Com moltes altres òrgans d'altres animals, rinoceronte i coses d'aquestes típiques absurdes, moltes vegades hi ha hagut exfoliacions de molts d'aquests animals per la venda només de llavis i per atreure productes d'afrodisiac que al final no serveixen per res. Mireu, aquesta xipi, aquestes dues xipis, jo crec que ha estat una morena, perquè aquí ha muntat un pollo increïble. I s'ha menjat el cap i l'esparrossada, però no la tirarem. En Biel diu que no en tira cap, per la paella és molt més mona aquestes xipis, perquè no tenen res, només que una morena li ha pegat, l'hem compartida. I això és una morruda. És un espàrido de la família de Charles i se distingueix més que res pel morro que el té més allargat. Així com els Charles i la variada viuen amb bandades molt grosses, les morrudes solen anar a totes soles o en dues o tres. De vegades, molt poques vegades, se veu alguna bandada i són molt grosses les que se veuen en grups grossos. Però no recordo d'haver mai més de 10 o 15 exemplars junts. Com va això, Biel? Diuen que la xipi vol aigua clara i la mà quieta. És bo, això? És ben bo. Això d'anar a pescar tot sol t'agrada, Biel, o no? Sí, sí, perquè no me puc enfadar amb ningú. No, eh? I tu poses teu horari? No has de quedar amb ningú per sortir?
Quan te despertes te'n vas, eh? Això mateix. Fas la feina a la teva manera. Si no agafes peix a culpa teva, també no li pot donar la culpa als altres. O destens. O destens. Sí, normalment sols o destens. Un mateix no es fa la seva culpa. Calcular de tenir la culpa. Sí. I en quant calcules tu que la pescaràs, a Sipi? Jo en guany espero darrer de maig, començament de juny. Fins a final de maig, principi de juny. Crec que n'hi haurà qualcun encara. Bueno. Epa, una llagostota. No fa la vida, no, Biel? No. L'haurem de mullar. Li falten 2 mil·límetres. Això, que és que te saps 100 mil·límetres de memòria, tu. Hombre, després de 20 anys... Aquesta llagosta no fa la vida, eh? Recordant que se ve de sobri, digui 1 d'abril, però com que no se fa la vida, també té la mullera. I està viva. I si vols donar compte, aquesta llagosta, les banyes no són les originals. Ja han sortit després. De que tenir algun encuentro amb qualque peix o amb qualcú que li va espanyar les banyes, li han tornat a sortir. Les originals són ben redonetes i ben llargues, són més curtes, eh? I això és un mascle. És un mascle perquè la darrera pata, les femelles duen una pinça, i aquesta té un ungle. I això d'aquí, aquestes aletes que té davall la cova, la femella ja té més grosses per tapar els ous, com posa els ous. Això és un masclet, eh? I el mullarem perquè no faci mira. Ah, vinga. I de moment només han vengut una dotzena de cipis. I ja vam faltar 5 hores i xarxes, o no? 7 o 8, bueno, almenys. Si queden 7 o 8 xarxes, i agafem una dotzena més. A poc, ara ve un tort verd d'aquests. I una pescada bona de cipis, Biel, quantes poden ser? De quilos, així en 40 xarxes. Ja no xerrem dels que en duen 80 perquè van dos. 30, 40 quilos. 30, 40 quilos, una bona pescada. Sí, en ve una. Va bé. Una col·lecció de cipiotes d'aquestes grosses. Quin número de pèl li posaries? Això és un 40 i pico, eh? Què vols per els quins cipiotes? Això és el que cercava en Biel. Un aparato gros i guapo. Aquestes fan quilos. No, i té cara d'enfadada, mireu quina cara que posa, té la boca oberta. Aquestes cipis mengen peixets, mengen cuquets, aquí de dins, amagat. Tenen els sacarins dins aquest forat d'aquí, que els disparen. I agafen qualque peix, i qualque gambeta, i qualque caranquet. Uep! Que bé, Biel! Un dentolet. Un dentolet, guapo. Sí? Si no fos perquè està poat. Va bé, va bé. Però, per fer en el forn. Ho menjaràs també, aquest dentolet, guapo. Cues un bitxet molt petit, que li entra per davall la ganya, o per davall les aletes, i per l'espina també és el primer que se menja, aquí damunt. I aquest dentro, jo el toc i té la camp forta, és bo, té la popa preciosa, perfecta, però per comercialitzar no és bo. Que es veu perquè hi ha lluna, no? Que n'hi ha més de por, diuen. Al revés. En lluna plena no hi ha por. És quan no hi ha lluna que n'hi ha de por. I dius que és que el peix el veuen, és por. Quan hi ha lluna plena, sí, es pou. Si sí surt un pam per damunt salga, sí, si hi ha cap peixet, el veu i el se fot. Ah, punyeta. Però quan no hi ha lluna, el peix no veu el por. I el pou veu el peix. Ah, punyeta. I és quan estàs a xarxa, que el peix no se pot defensar, és quan ell hi entra. L'ataca i bon profit. I ara què has agafat? Una altra llagostata? Sí. Veig aquestes banyes, que estan ben dretes i ben curioses, eh? Això vol dir que són les originals. I això és un altre mascot. A la mà. Vinga. Ja tenim, eh? Uah, aquesta sí que és grossa. Això va bé. I millora. Una altra. I aquesta és una femella, mireu. Antes vos havia dit que aquestes aletes d'aquí, el mascle tenia més petita, la femella la té més grossa, i veus aquí, té una pinça aquí darrere. La darrera pata té una pinça. Que ella, quan t'ha posat els ous, empleia aquesta pinça per llevar els ous i col·loca-los en els fons. Avui no hi ha més que mollar llagostes, eh? Però d'aquí 2 mesos a França, mira ja. Mestre Miquel, i com va ser que el vareu posar arreglar barques aquí nascut? Jo, la primera barca que te'n record que me vaig arreglar era una pastera que la mala va treure damunt la roca d'allà, la punta del repetó. Allà hi havia 3 o 4 pasteres, i va fer un temporal, es va tirar damunt les roques. Sí, sí. I una va quedar sense cub, només eren els costats. Ah. L'anàrem a cercar un companyero i jo, amb una carrereta, i la posàrem a suquir davant les casetes. I li vàrem posar el cul. Molt regalant en els pots d'embalatge d'una
sí. D'una... Sí, d'un quixó, amb un quixó. D'una caixa del moll, mos varen dur pots i varen fer escull d'aquells pots. I d'aquells pots, pues, llavors varen vendre la pastera per 4.500 pessetes. No, quin temps fa? En el Jordi Sabater d'aquí. Això era antes dels 60. I qui ho va ensenyar, vos, Mestre Miquel? Ningú, el vareu prendre tot sol? Ningú mai m'ha ensenyat, ni m'ha dit si ho fas així ni si ho fas així. Oh, al revés, els que han vengut, que encara n'han sigut menors que jo, me volien ensenyar. Sí. I és que a la fatà em vaig prendre d'en Jaume Mariner, també, que en aquell temps hi havia moltes pasteres i sempre les pasteres feien aigua. Sí. I Jaume m'ha d'ensenyar que la fatà, això el pot fer, això el pot fer. I diu, vinga, ja fes l'estop així i la massa així sense aigua. I aquell home em va ensenyar que la fatà. Però també em va ensenyar les coses, les més ja me va fer que la fatà jo. I és veure que heu arreglat totes les barques de fusta que hi ha hagut per aquí. Que tingui record. N'hi ha molt poquetes que jo tingui record que no els hagi culpades. No ho deu. O més o menys. Au-hi-do, Mestre Miquel. Vale. Que me podeu contar d'aquestes fotos? Ui, totes les històries. Perquè n'hi ha moltes, no? Totes les històries de les fotos te puc contar, el que vulguis. Aquesta malament sigui en blanc. Aquesta era en grossa. En blanc i negre, ja hi havia. Sí, però no fa molt d'any que està feta. No, no. Bé, ho veig. Fa un parell d'any ja. Almenys fa... deu fer 8 o 9 anys que està feta, aquesta. Davant d'aquest porxo, aquí, hi havia un gígara que treien les barques a mà. Quan havia tret dues o tres barques, ja treien un pan de llengua. Menys mal que hi va haver un bon senyor aquí, un tal Perona, i va posar el gígara elèctric, va posar el motor. Se va haver acabat la pena de treure les barques a mà. Entens? Aquí hi havia poques barques, hi havia 5 o 6 barques, i de les 5 o 6, a vegades en deixaven dues en roda, les més feixugues, i treien les altres per aquestes. Això el que voldria ressaltar molt, perquè aquest home... Me va ensenyar que la fatà, aquest home. Aquest home? Aquest home. Era el mariner d'aquí. Aquest home, anàvem a fer llamb amb ell, jo anava a fer llamb amb ell, amb un botet de 22 pans, va ser el pare de tots. I aquí veig que l'any 82 ja hi havia una miqueta de grua. Això era una grua que només podia entrar 4... Me penso que era de 4 tonelades i mitja, si no ens equivocat. I aquí hi havia una varadera que també entrava en qualque barca, perquè aquesta varadera encara. I aquí, Mestre Miquel, pareix que era quan construïen el club, sí, no? Aquest està fet... Això era l'any 79, veig. Molt posterior, molt posterior. Jo vaig fer de cambrer amb en Jaume. Ah, sí? En Jaume Llebrer. I donàvem dues llesquetes pa amb una rengada i cada dia, a lo millor, venien 30 piques a berenar. I en Jaume em diu, per què no quedes aquí a fer feina amb jo? Dic, puc quedar. Diu, jo te donaré 30.000 pessetes cada mes. Volen un parell de fotos de l'any 46. Sí, això sí. Això havia verge o verge, verge o no? Verge o verge, tot això eren tamarells. I aquí el club vol tot sol, no té res de res, tot solet. I aquesta foto dels pescadors, que per aquí han llevat parell de peixos grossos. Sí. Què són aquests peixos? Aquests són dentals. I això és en Tomeu Sort, que era un home sort. Aquest home no té record de la que no m'hi ha, ara aquest sí. Li dèiem el patró Checo. Van fer una bona pescada, oi? Sí, sí. Perquè em volen per aquí en terra i que quasi dèiem. Molt de peix, perquè l'Antoni, cada diumenge que fes bo, sortia. Aquestes són les barques que sortien amb motor. Ja s'ha ratllat el motor, que m'havien tot. No sabem totes. Aquest que se deia el Proteo, perquè no guanyat, li foten el sucre dins el depòsit. Què dius? A Don Joan Segura. Això li van fer? Sí. Mestre Miquel, amb quina barca anàvem a navegar un poc? Anirem amb el Sabana. Amb el? Sabana. Sabana? Sí, i ho fem d'escorret. D'escorret? De 28 pans. Escorret és el home que ha posat més fusta a la mà. Sí, no mirava prim. Feien maderes dobles, les barques. De feia robustes, no? Dobles. Ah, dobles? Vam de posar una costella, totes les d'escorret tenen dues costelles, una per rellençar. Dues costelles? Sí, dues costelles. Guillem, què me pots explicar de què has vingut a parlar d'aquest curs? Sí, mira, avui me toca explicar l'evolució dels coralls, quan apareixen, com aquests grups van a poc a poc dominant els ambients on viuen i també els aspectes ecològics, quines són les característiques de l'aigua
i de l'ambient on ells estan. I... Com poden sobreviure, no? Sobretot, com poden sobreviure, com estan adaptats, per exemple, a viure amb aigües amb pocs nutrients, que són molt eficients aquests ecosistemes, i extreure de forma molt eficient aquests pocs nutrients que hi ha dins l'aigua. I per això els trobam, sobretot, aigües molt netes, estan ben adaptats a altes temperatures i per això també estan a zones tropicals. Per exemple, els colors que veus en aquest corall venen marcats perquè els coralls que són més tropicals o més d'aigües superficials que necessiten llum és perquè tenen una simbiosi, és a dir, han establert una relació amb unes algues que fan fotosíntesi i ells se'n beneficien d'això. I després també, com que de vegades un excés de llum és dolent, se generen unes substàncies, unes molècules que són un tipus de proteïnes que emeten una certa fluorescència per alliberar aquest excés d'energia que pot ser danyí pels coralls. I si vos hi fixeu, aquests colors apareixen de vegades com a pintats amb fluorescents o danyí. Són preciosos, aquests. I va associat no només en el color de l'alga, sinó també en aquestes substàncies que produeixen els coralls per defensar-se. He sentit xerrar d'un gran escull de corall que hi ha en el Cap Blanc. Ara es troba en estat fòssil. Sí, és un escull que té unes dimensions grosses. Hem de pensar que en el moment que se va formar, aquest escull va començar a créixer fa uns 10 milions d'anys i va acabar fa uns 5,3 milions d'anys, va començar a créixer des de lo que seria la part de randa, allò seria, diguem, una antiga illa on se'n va servir de nucli, perquè aquest escull anava estenguent-se cap a la zona de Cabrera i fins i tot arribar a Cabrera. Se va estendre per bastant de quilòmetres i era una situació exactament comparable a lo que avui en dia en el Carib. Les condicions que hi havia eren tropicals en aquell moment. I l'escull desapareix quan el Mediterrani fa 5,3 milions d'anys se tanca la connexió amb l'Atlàntic i s'aixuga. Quan se torna a obrir la connexió, que és quan s'obri l'estret de Gibraltar, les condicions ja són més fredes i ja no els va bé en aquests coralls, ja no tenim les condicions tropicals. Penseu que en aquell moment hi havia el famós megalodon, el tauró, que és un tauró blanc gegant, nedava per allà, se troben dents de megalodon fòssils. M'està dient dents, dents així. O sigui que també vol dir que hi havia molt de menjar. Per poder tenir animals grossos han de tenir molt de menjar. I ara quan se pot anar a bussejar, es pot apreciar aquest fòssil? Sí, el que és, vull dir, és un d'un excel bastant difícil, perquè és... són els penya-segats del Cap Blanc. Està emergit, és a dir, és tota la part... Des de fora, quan un va baixant amb bones els penya-segats... Bueno, va per Calapí, o va per també... Se volen les colònies fòssils d'aquest corall, se volen moluts així de grossos dins la roca, que són tot fauna tropical. Se troben ossos de manatí, per exemple, que és la vaca marina, és a dir, tot això era un... Sí, sí. Era passada de dir-se això. Sí. Allà m'has deixat en l'estauró. Però les coses que em diuen, tot molt de sí. Som a Sant Elm i anam a cuinar un arròs melós d'algues i bacallà. Això ho farem un arròs melós, que és amb algues i bacallà. És un arròs que fem amb un liquat d'algues, un poquet de brou de peix, d'unes carxofetes, un poquet de bacallà salat, desmigat, un poquet de ceba, un poquet de tomàtica, treva bord, un poquet de picada d'aigua bord i un poquet de sal. Per començar aquesta recepta, també posarem un poquet d'oli d'oliva i començarem a sofregir la ceba. Això seria en quantitat per dues persones. Ara li posarem un poquet de sal, però la ceba m'ho subi un poc. Aquest plat era un dia que jo estava aquí fent un típic arròs de bacallà de la nostra recepta de la cuina mallorquina. Se me va ocorrir incorporar-li les algues per fer un plat un poc diferent. I vaig estar fent unes proves, me'l va quedar bé, i vam decidir fer aquest plat amb algues. Ja vaig començar, deu fer 20 anys, que vam muntar un negoci. Tenim un bar de tapes i he anat aprenent d'així a poc a poc, en diferents cuiners, diferents puestos. Podem ser carxofeta, que també se mos afegeix aquí un poc. Ara, quan ja estigui tot un poc sofrit, incorporarem la tomàtica. Ara posarem un poquet de picada d'all i jo verd. L'all i jo verd l'incorporar en el sofrit, perquè així s'ha de cou un poquet. Seguidament posarem l'arròs, també els afegirem un poquet, en la carxofeta, la ceba, solo més un minutet, un poquet de preu bord. Posarem un poquet del nostre liquat que hem fet d'algues, prèviament. Això és una alga espirulina que hem liquat amb aigua prèviament. Això et dona un gust molt potent a mà i també dona aquest color verd en el nostre arròs de bacallà.
jo convidaria que fessin proves amb productes nous, perquè donen un resultat molt bo. Ara afegirem un brou que no l'hem fet amb peix de roca, que mos duen aquí les barques d'aquí de Sant Temps. La quantitat de brou, perquè mos quedi un arròs melós, seria mitja part d'arròs per una de brou. Un pic a mi comprat el brou, més o menys la cocció, seria entre 17 i 18 minuts. Sempre remenant un poquet quan comenci a reduir el brou, perquè no se mos aferri. Ara, mentre se mos cou l'arròs, aquí tenim una americana de gambes, que això ens ha afegit un poquet de ceba, de pastanagó i de tomàtica, ens ha encercat de les gambes. Això després ho colem, ho passem per un xino i mos surt una americana de gambes. Això després li donem aire en sota un mig. I mos va pujant l'aire per amunt. I això després el que mos fa és tenir un gust molt potent de gamba, posant-li l'aire per damunt. Ara aquesta rosa ja mos comença a reduir, ja li queden dos o tres minutets, ja podem afegir el bacallà, i el bacallà, com que està cap a l'at petit, tot d'una se cou. Allà remenem un poquet tot el conjunt de la rosa sense el bacallà que hem incorporat, i això li queden dos minutets, que el blouet s'ha reduït, ara ja podem aturar, això ho podem deixar dos minutets de repòs, i està perfecte per fer el nostre empletat. Mos ha quedat un arròs melós i ara procedirem a l'empletat. A mi m'agrada que s'arròs de bacallà amb un poquet d'allori, però no t'hauríem d'anar d'estat a proves torrats. Per donar-li un toc picant també al nostre plat, li posem unes perles de wasabi i li donem al nostre plat un contrast. Ara acabarem el nostre plat amb aquest aire de cap de gamba, li incorporem l'aire damunt del nostre arròs. I aquí tenim el nostre plat acabat, l'arròs. Un arròs amb melós de bacallà i alga, i espero que això ho proveu a cap vostre, a cap vos surt. N'ha vingut una altra de grossa, mireu. Això són els xacarins. Mireu que són de llars. Ho veus? I això aquí té una sèrie de tentacles, i això és el que llança per agafar els peixos. Li ferra això, els tentacles en el peix, i després tot d'una s'hi aferra en tots aquests d'aquí, i se n'ha dut cap a la boca, que mireu quin bec de lloro que té aquí. Això és un bec de lloro, i amb aquest bec, un crenquet, un peixet, el tritura i se'l menja. I en té dos, de saquerins. Normalment el duen recuït, això no ho treuen, que surt d'aquí dins. Com ja m'he explicat altres vegades, són animals que s'animatitzen en els fons. Agafen el mateix color de fons, si és arena, tornen blanques, si es fa un font d'alga no tornen verdes però almenys marrons, i se camuflen amb els fons, no? I això, aquí hi ha un bon sabatot. Ja que m'has fet, en Biel, això no ha anat bé però ha anat malament, no? Sí. I ara vendran pitjor i ara vendran millor. N'hem fet de més magres. També n'hem fet de més bones. També és bueno. N'hi haurà que em passarem més que jo de pena avui. Sí, però jo estic segur que per moll n'hi haurà que hauran de fer dos viatges amb aquesta mare. A veure, ja han acabat el primer tom, ara mos quedarà el segon. Està aquí a prop, no és vera? Sí. Quan anem a cercar el segon tom, el tenim un poc més a terra, i anem acabat. Anirem a port a dormir en terra, que estarem més tranquils. Ja ve xarxa i ja ha vingut la primera. Com tornes aquest any, tu, Biel? Quines pesques fas? Doncs ja començo en els molls. Sí, són més d'octubre, novembre, no? I gener. El gener. I després vaig a la Sipi. Sí. Després me tiren el peix d'estiu. Sí. I després tornen a començar els molls. I fa sempre volta, no pas que llagosta. No. I ja han començat com l'altre amb un gallet. Idò. Dami, idò. Un gallet. Vinga. Fas pesques que pot fer tot sol. Sí. Perquè per pescar llagosta n'hi ha qualcú que la pesca tot sol, també. Sí, però... Però és molt feixuc. Sí. Sí, acaba molt tard. Volen ser més joves els que ho fan tots sols, per ser llagosta. No, també n'hi ha qualcun de xorc. Uro, ara n'ha vingut una ristra de sipis, tu. Ara ve la femella i darrere venen els mascles. A bé, i millora. Mireu, això festejaven, aquests dos, i ja ha quedat el matrimoni, sense. Van plegats, mascles i femelles, de vegades en venen quatre o cinc de juntes,
Que la femella té quatre mascles que la festegen. També són cipis ben guapes, ben grosses. Bona mida, aquestes són les carretes. Hi ha quines cipis, xaval. Bones cipis, aquestes. Biel, aquí hi ha 4 quilos de cipis en un moment. Hombre, és el que venim a cercar. Tres o quatre cops més com aquest. I has triomfat, eh? Oh. I ara ve un guillet guapo, preciós. Qualcú se'ls menja. Les cantres, que deu pesar prop d'un quilo. Un quilo gros. I ho fan el quilo. Preciós, això és de ració, aquest. Això se farà 30 i pico. Una trentena d'euros, puntura. Se farà 30 i pico, què vos pareix? És un dels peixos més bons i més apreciats de les Illes Balears. En recordeu-vos que els galls de les Balears tenen aquests ossos d'aquí o aquest d'aquí bastant més grossos que els que venen de fora. No? Inclús aquests d'aquí són més grossos. Si vos venen un gall o voleu menjar un gall, que vegeu que aquí no té aquests ossets, aquestes pues que surten d'aquí, el té petit, no són de gall d'aquí. Els galls dels nostres pescadors tenen les pues grosses. No vos han d'enganar. Bona pescada, Biel, bona pescada. Vinga, això s'anima. Cipi és un animal que serveix per moltes coses. Per fer pilotes, per fer fondos de paella, per fer arrossos. Quina manera més hi ha de cuinar, Biel, de cipi? Torrada. Torrada, també, és vera, la panxa amb ensalada, perquè estan a règim. Aquestes cipis de les Balears són molt gustoses. Són molt gustoses. Hi ha estapanades per on fer. Panades de cipi, espinagades de cipi. M'ho menjaria tot. De la mà m'ho menjaria tot. Manolo, aquí te presentem l'amic d'aquesta barca que se diu El Sabana. Com anem, Manolo? Molt bé, molt de gust de conèixer-te, Toni. Aquest home és un dels pocs, que conserva la barca. I li agrada fer la feina de la barca. Perquè la majoria fan les carreres i per avall. Sí. I aquest no. I tu em vas demanar no fa molt com vida que la farà, si qual que devia de fer. No, què dius? Toni? Tu també vols que la farà, Toni? Sí, per si... Mare de Déu. És difícil fer-lo bé, però l'intentam. Ja tinc ganes d'anar a fer una volta. I de quan vulgueu? Vol que hi sortiguem? Vorem pujar? Sí, clar que sí. I de si mor coses... Sí, sí. Au, idò. Com estem? Molt bé, patró. Com estem? M'agrada que hi haguts perquè poses el peu i no... No, aquest... I no balles. Aquest, oh, aquest és potent. Mestre Miquel, quines reparacions li heu fet, vols, en aquell lloc? Ara o antigament? O? Aquesta li hem posat el palo aquí on està. El palo? El palo, el govern de prova. El corregut de puesto? Sí, el govern de prova, llavors vam posar una pols, vam tapar forat. Què està, més en baix? El cordó dura. El fet darrere? El fet darrere. Els cordons nous. Toni, tu com és que has confiat sempre en Mestre Miquel de fer la restauració del barc o reparació? No? Mestre Miquel sempre ha arreglat les barques d'aquí a la gamba, de fusta. I jo me vaig ficar en aquest món de la navegació tradicional i ja confiava en aquest home. Si ell fa tota la reparació d'aquí i d'escup, com no has de confiar en ell? Sempre has de fer. Ara, darrerament, només mos dones consells, els bons consells, i seguint el que ell diu. Tu surt molt a navegar de valor. Bé, normalment surt sempre que puc. Nosaltres, un pic en el mes, feim una regata de vela llatina, si fa bon temps, però de vegades sí que sortim a navegar, a passejar, i jo dic, sempre vela. Mestre Miquel, el tengo mai barca vos, propi? Meva no. No? No. Allora? Tinc vull. No n'he volgut mai. Ai, ai. Ja veu quin he pogut tenir en tant d'any. Però... perquè he tingut molt de més, el meu germà n'ha tingut i cada vegada que he volgut anar a pescar sempre he tingut, no una, 10 barques per anar a pescar. Ja, vols dir que pujessin la bola? Per què? Navegant, morera. No, vostres no. Jo cog en terra. Molt bé. Aquesta embarcació és de l'any 70, se va fer el Cudi per don Joan Domingo, el Corret. Jo cercava una embarcació amb un motor, cercant, vaig caure amb aquesta. Navega molt bé, la veritat que és una embarcació molt forta, molt sòlida,
i de tractar de conservar-la el millor possible. Mestre Miquel, i heu plastificat barques, però, de fusta? Sí, de fibra. Ahà, de fibra. Hem posat tola de fibra. Tola i tola. Mestre Miquel sempre ha estat una persona que, des que jo la conec, que està interessada en el seu manteniment de les embarcacions de fusta. Gràcies a ell, pues, moltíssimes barques s'han pogut conservar. Mestre Tàcio, malament hagin fet 50 vegades la mateixa feina. Cada barca és un món, no n'hi ha cap d'igual. I jo, el que m'ha omplit molt en el club, que no una vegada, ni dues, ni tres, totes les barques han vingut allò, per alguna cosa han vingut. Manolo, te pareix bé que fèiem una traduixada? Veus, veus. Mira, mollarem aquest cap, que se diu un orsapó. Sí. Mollarem i llavors farem firme de salt a costat. Pots mollar? Com mollar? Sí, pots mollar. Llevarem els buis, que hem fet antes. De salt a costat quan jo te digui. Ja pots caçar, eh? Molt bé, ja està caçat. Bon dia, David. Ei, bon dia, Anna. Què tal? Què tal? Molt bé. Estàs disfrutant d'aquest aquari. Fins ara hem estat xerrant de coralls, però també volem xerrar un poquet de peixos. Com ho pots explicar? Pues mira, ara precisament veiem aquí dos enfosos, sí. És un aquari mediterrani, es relacionen molt entre ells, parlen amb els colors, sí. Es troben... I això només passa, per exemple, en llocs més on hi ha enfosos grans, i aquí en els aquaris doncs, ho podem conservar, es pot observar, no? Sí, es relacionen entre ells i també entre nosaltres, perquè són molt amigables. Sí, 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 clar. Són com el canet. Una espècie que quan busseges doncs, sempre saps que se t'atraca, sí. no vol. En canvi, en un lloc, perquè això on passa? Per exemple, a la reserva del toro. A les reserves del toro, no? Doncs veiem que el comportament dels peixos canvia molt respecte a la pressió que nosaltres els estem fent, no? Si li fem molta pressió, els peixos sempre estan amagats, estan aforats, vale? Mentre que en llocs en els quals no es troben còmodes, es troben en llocs en els quals doncs nosaltres podem també interrelacionar. Exacte. Ells no ens veuen com un depredador, sinó que ens veuen com un, una altra persona més que està, sí. un individu més que està en el medi ambient i que el comparteixen ells. Exacte. I David, quins altres peixos podem veure en aquest aquari? Pues mira, doncs en aquest aquari podem veure una dorada, podem veure dorades. És bàsicament un aquari d'un ambient mediterrani, no? Sí. Tot i que hi ha alguna altra espècie que no és ben bé del mediterrani, però per exemple podem veure l'enfós, podem veure dorades. Sí. Doncs també podem veure, per exemple, aquí al costat de l'enfós una morena que és molt gran. Molt vale? La típica morena, que aquí no trobarem tan gran ni que veurem, no? Veiem que els aquaris també fan un paper en el qual doncs, les espècies doncs, estan... Aquí no, ningú les depreda, no, ningú les pesca, per tant, poden, si l'aquari està ben cuidat i estan ben alimentat, doncs les espècies creixen. I, David, de quina manera es poden beneficiar els peixos amb els coralls? Bueno, bàsicament aquí al Mediterrani, els peixos, el corall els ofereix un refugi. Ofereix un refugi i ofereix un hàbitat. Els grans boscos de Gorgònies, a les zones on hi ha corells profuns, doncs és un hàbitat en els quals molts dels peixos el fan servir com a lloc de posta, lloc de reclutament. Els petits peixos es recluten, això vol dir que quan passen la seva fase planctònica arriben en el fons on hi ha aquests coralls i allà troben un refugi molt més elevat que en zones que no tenen aquests coralls. Clar. I per això és molt important mantenir i conservar aquests fons de coralls, diguéssim, que no ens hem d'imaginar com uns coralls com els tropicals, però sí que són coralls que viuen aquí al Mediterrani, aquí a les nostres illes, que donen molt refugi i molta estructura en el fons marí. David, per què les gorgònies, els coralls, no estan a poc fondari i estan a molta profunditat? Doncs mira, bàsicament aquí a les Balears, per exemple, pel tema del corall vermell, és un problema de les aigües. Les aigües són molt oligotròfiques, són aigües en les quals no hi ha tant aliment i, per tant, el corall necessita una sèrie de... El corall vermell necessita una sèrie d'aliment que aquí no es troba, no? I les gorgònies, per exemple, doncs són espècies que podien viure menys fondària, la gorgònia blanca, però aquests últims anys hi ha hagut diferents episodis de l'aigua s'ha calentat durant molt temps a una temperatura anòmala i moltes d'aquestes espècies s'han mort per això. Però encara n'hi ha. Sí, sí, n'hi ha, encara n'hi ha. Encara n'hi ha. Mentre n'hi hagi, hi ha esperança. David, a la conferència has estat parlant de l'Organització Espacial dels Peixos. Sí. M'ho pots explicar què és això? Doncs mira, l'Organització Espacial dels Peixos, els peixos no es distribueixen a l'atzar en el medi marí. No? Nosaltres tenim des de la columna d'aigua, els peixos pelàgics, fins als peixos bentònics. No? Sí. Llavors, la distribució espacial dels peixos, doncs, cadascun fa servir un nínxol ecològic, un lloc, un hàbitat, en el qual viuen. Per exemple, no us podem imaginar que una tonyina pugui viure al fons.
perquè la tonyina està adaptada a viure al medi pelàgic, però estan adaptades a moure's molt, no? Fan servir molt espai, una tonyina fa servir molt espai. Mentre que, per exemple, una tuta viu també a la columna d'aigua, però no es desplaça a grans quilòmetres com es desplaça un peix. Cada peix, per les seves característiques, s'adapta a un tipus d'ambient dintre del medi marí. Per exemple, l'amfós és una espècie que viu associada al fons, però no directament del fons, també surt, entra, tal. Sí, un amfós sempre el trobaries... No el trobaràs nedant com si fos nedar. De Cabrera no el trobaràs després un dia a Mallorca. No. Sempre estarà a Cabrera. Estarà més o manco sempre a Cabrera. David, moltes gràcies per l'explicació. I espero que qualque dia m'aduguis a bussetjar i m'ensenyis les gorgònies. Doncs vinga, jo també ho espero, perquè no hi ha manera. Sempre ens veiem, però no quedem a bussetjar. I si algun dia podem ensenyar-los. Doncs ja tenim una excusa. Vinga, doncs veiem quan ho fem. Molt bé, gràcies. Gràcies a tu. Continua el teu. Ara anem cap a la granja de coral a xerrar amb en Christopher Keller, que és conservador aquí en el Palma Aquarium, i mos explicarà com es crien els coralls. Un altre gall. Idò. M'agrada tocar pell, vinga. Aquest. Guapo aquest, també. Ens en venen mitja dotzena més. Ara ve una bona tongada. N'hi ha algun més en aquest tom que l'altre, Biel? Aquest és més nou. Ah, punyetes. Però estava molt bé, aquesta xarxa. Jo no t'he vistes. Massa bordada, no? Ets el vostre de xarxes, Biel, o no? Sí, molt convé. I ets a fas també o ets a dones a fer? Mira quin foradet, més xulo. Això, qualque delfinat. Sí. També venen a vora morts de tant en tant, per no dir cada dia. Ja tenen feina per aquí cap de setmana, idò. Sí. I quan acaben la temporada de Sipí, no vols tenir feina, idò? Una vegada acabat la temporada... Te fas noves. La majoria, sí. Però n'hi ha d'altres que, com que les vas mantenint cada setmana... I vas fent el manteniment. Arriba un moment que en mitja hora la tens llesta. Estàs contenta com aquest tom, o no? Sí, sí. Ara ve un altre cercat, una morruda. Una morruda. Una altra morrudeta. Bueno. No ha vengut massa brutó. I això és bona senyal. No, no ha vengut a prou. Ara ve un altre cipi guava per allà davant. Sí, encara en queden un parell. Encara acabarem bé. Sí, ho hem fet una bona pescada, encara aviam. Almenys mos haurem engronçat una mica. Sí. Més cipis, aquesta reta, en Biel. Això és un bon cipiot, tu, eh. Mireu... Quasi totes, com aquesta. Mireu quin cipiot... Què ha vengut aquí, tu? Què pesa aquesta cipi, Biel? Aquesta se'n deu anar en esquilar i mi bo. Bo, però. Mireu quin cipiot. D'aquí en menys en trobarà quatre. Punyetes, quin aparato. No, pesa, es feixuc, jo. Mare de Déu, què vols per aquí en cipiot? És enorme. I jo tinc la mà grossa, ja us peu. Jo tinc un 42, 43. Què vols per esquina, Sipi? Això és enorme. Jo per mi, de les més grosses que he vist mai. Vaja, Sipi, grossa. N'havien vist de grosses, però com aquesta... Però bé, això s'acaba. Sí, ben ara. No ho trobes. Ha anat millor del que pensàvem, no? Sí, no hi ha hagut brutó. No hi ha hagut brutó, bueno, n'hi ha hagut de poc, ja. Bueno, sí. N'hi ha hagut de poc, ja. Sí, ha anat bé, bastant bé. Ha anat bastant bé, per el que era el dia. I ara què farem? Anirem en el moll? Sí. I... Anirem en el moll, desfarem el peix allà, no mos engronçarem. Sí, estarem més tranquils. I... I després sobre baix, si calma un poc, tornem a sortir a calar. Sí. Anem cap en el moll i veurem aquesta pescada tan guapa que hem fet avui, quan ho hem desmaiat tot. Anem cap allà. Quina flota hi ha aquí en el club de barques de fusta, quina mega en esquí a vela? Aproximadament són d'haver 7 o 8 bots i de lluts són d'haver 3. Que normalment sortim de regates. Aquí a la Gamba hi ha tres tipus d'embarcacions, o tres classes, millor dit, d'embarcacions que competeixen. Una són els bots de regates, llavors hi ha els lluts clàssics, que podria saber com aquest, i llavors hi ha una classe que nosaltres li deim open, que són els que no volen saber res de regates, ni de puntuació, ni de res, i simplement el que els agrada és la navegació tradicional. I bona mesa, Miquel, que... Ha passat gust tota aquesta vida de fer aquesta feina? Sí, molt. Sí, eh? Molt. Per què? Molt de gust. Per això ho duï bé dins. Quan un fa feina i el que li agrada,
no se cansa. No se cansa, passa gust. Bueno, Toni, he disfrutat d'aquesta curta navegació, però intensiva. Sí. I ara m'anirem a torrar peix. Sí, i m'ho xullarem. Vendràs tu. Sí. I s'apuntarà a qual comer, no? Bé, me pareix que ve en Joan Bonet, que també té una embarcació d'un bot, en la Carme, i segurament que s'apuntarà a qual comer. Bé, oi? Espera que qual punt de volta. M'ajudi a fer un poquet de pa torrat en tomàtia, de remellet. No, no té cap dia cap. Moren remuat per tot i moren aixugat. Joan, i tu on tens barca ara? Jo tens barca en el Club Nàutic de Palma. A Palma? Perquè això era un bot que se va fer un mestre d'aixa, que és en Pep Ferrer, fill de mestre Pau Ferrer, i les va fer per ell i en el final va estar 10 anys sense tirar-lo a la mà. La vaig trobar dins d'un hangar del club. Vaig dir, això és el bot que jo he plorat tant d'anys en el varadero. I no, és d'en Pep, i vaig anar amb Pep, i al final arribar amb un acord i la vaig comprar. Me van dir, no, que a la gamba hi ha mestre Miquel Llompar, que és un bon mestre d'aixa, i vaig demanar per mestre Miquel, i me'l varen presentar, li vaig dir que jo pues, tenia ganes de fer feina i tenia mans, el que me faltava era un pot de coneixement i coneixença, i em va dir, bé, jo t'ensenyaré el que pugui i ho farem junts. Però, bueno, ara, mestre Miquel, que deia fa d'haver 5 anys que varen fer la barca, dic, no, ja em fa 10, mestre Miquel. Duc unes fotos, perquè vaig fer unes fotos de tot el que és la recuperació de la barca. Perquè havia estat 10 anys sense emplear-se, i clar, estava oberta, enmig de les pots, estava tot oberta de per tot. Quan va veure la popa del bot, va dir, aquest bot té molta força, pareix un corret. Aquí ja començava a agafar forma, ja que l'afetàvem, i aquí ja començàvem a navegar, ja amb una vola de 17 metres, així mateix. I aquí el primer dia que l'estrenàrem, amb uns amics, sortint del Club Nàutic, i aquí el bot és molt hermós. Bueno, mestre Miquel, veig que resumint tot, tothom xerra molt bé de vos. Per què deu ser això? Per guapo. Com ho veus? Tothom està enfeinat. Nosaltres comencem a torrar peix mentre ells fan el pa amb oli. Un tomàtica de remellet. Aquí tenim un escorbellet. Que no em porta que el toqueu. I quin tens un altre? Que serà per jo. Com veus, li he fet 4 talls en els peixos perquè eren molt gruixats. És que se menjarà un sard d'aquell i quedarà ben confitat, crec. I una varieteta. A veure, hi posarem un poquet de sal, ja comença a agafar un poquet gustet. Un poquet de prebó, just per donar-li un poquet de gustet, no. Se vol fer torrades per aquí, oi? Qualque pic, no molt sovint, però sí, qualcuna en faim. Si vol que ho faim malament, digui-m'ho. No, de moment, la cosa pareix que pinta bé. Quina horeta! Hola, Cris. Hola, què tal? Molt bé. Que me pots explicar quin tipus de corall criau aquí? Mira, pues aquí en Palma Aquarium criamos tanto corales mediterráneos como tropicales. Vale. Pero esta granja de coral es específicamente de corales tropicales. Tropical. Entonces, sí, dentro de los corales, pero hay corales blandos y corales duros. Sí, aquí sí, se sí. Puede ver la mayoría que son corales duros. ¿Qué son entonces, los duros? Sí, aquí son todos. Aquí hay varias especies de corales duros. Y lo que hacemos es, bueno, aquí en el acuario hay reproducción sexual natural que ocurre dentro de nuestros acuarios sí. Y luego hacemos nosotros reproducción manual, que es un poco haciendo como esquejes, como jardinería, pero estamos trabajando dentro del agua y son animales, no son plantas. I de Crist, això és una granja de corall, no? Com vas a l'inici d'aquesta granja? Pues mira, los inicios nosotros en Palma Aquarium ya tenemos una cuarentena. Donde ya hacíamos inicialmente, desde el principio que se abrió, ya hacíamos cría en cautividad. Esta granja en especial, que es de corales tropicales, lo hemos creado porque la empresa madre Palma Aquarium tiene idea de crear otro proyecto en Europa. Quiere proveer a este proyecto nuevo
de corales. Entonces, para que ellos no tengan que extraer de su medio natural o de otras granjas y demás. Exacto. Como veréis aquí, las especies están juntas por especie. Veréis que todos son iguales. ¿Por qué? Porque los corales luchan por territorio. Nosotros hacemos una regla como unos 15 centímetros. Tienen que estar separados de diferentes especies. Claro. Porque por la noche, si están muy cerca, ellos se sienten unos a otros, o sea, por químicos, entonces hacen... Tiene unos tentáculos casi semitransparentes y en la punta tienen una célula... No, ahora no se ve porque están recogidos. Y en la punta tienen una célula urticante que es lo mismo que las medusas. Cuando nos pican en verano es la misma célula. Entonces alargan este tentáculo y pueden atacar al vecino, al coral vecino. Pero si son de esa mateixa espècie també compiten. No pasa nada. No pasa nada. Sí. Esto es un pólipo, que es como una flor, diríamos que es como lo más parecido que hemos visto aquí, una anémona que ves en la costa. Pues estos son los tentáculos donde captura la comida y el centro es la boca. Entonces estos tentáculos capturan todo el zooplancton o la comida que nosotros le damos, lo va moviendo hasta que llega en la boca. En este acuario de aquí tenemos corales blandos. Entonces aquí se ve que el coral entero se puede apreciar que es esponjillo, sí. Que, o sea, esponjoso, que es blando. Y aquí se pueden ver estas perturbaciones, son los pólipos. ¿A quina velocitat pot créixer el coral i quant de temps pot viure? Pues mira, el crecimiento es muy relativo. Depende si es coral blando, si es coral duro y de la especie. Estamos hablando de milímetros al año a centímetros o más. Nosotros aquí en Palma Acuario, como les ayudamos a comer realmente, o sea, les damos, crece más rápido que en su medio natural. Pero en su medio natural es bastante lento comparando con todo lo que está sucediendo en el mundo, ¿no? Y de años, cada año se está descubriendo que viven más y más. Estamos hablando de cientos de años. Por ejemplo, esos corales duros de aquí crecen bastante rápido. Entonces, si nosotros los dejásemos aquí, se unirían todos y formarían una placa, un coral enorme. Porque al final, si ellos se juntan uno con otro, hay algunos corales que se unen. Estos ramificados aquí y estos crecen relativamente rápido también. Sí. I això que es mouen els pòlips és perquè ells mateixos es mouen o per la corrent de l'aigua que hi ha aquí de dins? Sí, ellos se pueden retraer o se pueden extender, pero este movimiento en particular es el movimiento que nosotros le damos. Uno para mover los nutrientes, para mover la comida y también pues para quitar cualquier depósito que caiga encima de ellos para que ellos no tengan que gastar energía para quitárselo de encima. Cris, que és molt difícil criar el coral. És molt laborioso. Digámoslo así, es chequeos constantes, es muchos cuidados, muchos mimos y es diario, o sea, esto no se puede dejar, es diario, es mantenimiento diario y realmente encontrar una simbiosis, porque aquí están solos, pero en los acuarios que tenemos en Palma Acuario conviven con otros peces y otros animales. Entonces hay peces incluso que se comen corales, dependiendo de la época o que se dedican a eso. Por suerte, nuestra empresa madre lleva los años 60, en el Mar Rojo, experimentando con corales y fueron uno de los primeros en mantener corales en cautividad. Cris, ¿por qué es tan importante el coral en el ecosistema marí? Pues mira, el coral, porque es la base de los arrecifes de coral. Entonces, ahora no exactamente no sé los números, pero imagínate todas las costas que dependen de los arrecifes de coral. Se dice que todos los peces del mar en algún punto de su vida pasan por el arrecife de coral, ya sea para reproducirse, ya sea para protegerse de depredadores. Y claro, todo esto está relacionado con nosotros, con el ser humano, que depende de la pesca en todas estas costas, ¿no? ¿En quin estat es troben els grans esculls de coral actualment? Pues bastante mal realmente. Si cogemos como ejemplo la gran barrera de Australia, de coral de Australia, se ha deteriorado en dos años masivamente. Ha habido un blanqueamiento. Sí, en dos años han dicho que, ahora exactamente no sé los números, pero es bastante preocupante porque hay un blanqueamiento y esto sucede cuando hay un calentamiento en la temperatura del agua. Hay que ver en los siguientes años a ver qué sucede, a ver qué hacemos nosotros por el cambio climático también y a ver si revertimos este proceso. Hay esperanza, pero bueno, hay esperanza, pero sí, pero está empeorando rápidamente. Són les 10 i ja arribem a port. Ara desfarem tot el que duim a la xarxa i veurem la pescada. Mireu com ha quedat la barca. Això és el que té pescar sitges. Mira, ja l'he remenat aquest poal, em falten unes quantes més i falten totes les dues d'allà. Jo crec que l'omplirem en el poal, no, Biel? Sí, crec. Li farem en vent. I ple, quants de quilos són?
34, por ahí. Quan t'han sortit del moll no hi firmaves, eh? No. És que jo dut sort, eh? Veus això? Pot venir més vegades, si vols. Sí, eh? Quantes barques sou aquí a la colònia Sant Pere? Pues som quatre barques, ara. Quatre barques. I tot pescau el mateix? Sí. Tot feixipis? Sí. I antes vinien les barques, no sempre ha hagut les mateixes? Hi ha hagut temporades, venia una altra barca. Com veus, a part del xipi, fet una pesquileta variada. Hem fet un escorpre, un carrotget, una ratllada, un altre carrotget, un quant de gallets, altres aupes hem agafat. Una paquereta, guetins, torguetins, canteretes, remitants, també hi ha un dèntol, que hem engupuat, però que en Biel se'l menjarà. Biel, quin te menjaràs avui tu d'aquest? Jo he vist una sipi per aquí, grosseta, la faré rebossada, com que una basta per tota la família, amb sí. Una en sortirem. I aquesta pesca és una pesca més o menys ràpida, perquè hem arribat prest a port, sí. El metge feina de desfer el peix i tornar a organitzar. Sí. Bé, després una feina que no sabeu, que ets de massa xerxes, reparar-les i això, que també s'han de comptar les hores, eh? Sí. No només et sortir a pescar. No, i no tot el peix. L'important és passar gust, no, Bera? Sí. A tu t'agrada la mà i passa gust de pescar i que ningú te facis comptes. Jo sempre he dit que si un fa feina a gust, la feina surt més aviat. I no està en peixuga? Perquè si no agrada... Mal assumpte. Les hores se fan llargues. A més, tu has dit que dius que fa mal temps, és dir que passes gust. Ei, he passat molt de gust avui. I això, les matinades, com ho dus? Bé, beníssim. Ho tenim a la mitja. Sí, això un acostuma es cosa. Sí, no hem de menys de rellotge. Bon dia. Com va això? Com ha anat això? Bé. A feina? Sí, ara bona estona. Mos hem mogut un poc avui. Anaven els xipis també, eh? Sí. I va anar bé. Sí, hi ha hagut bastant de peix, mateix. També hi ha hagut peix, sí, pentura. Variat, ja. Aquesta mà de fons, això, la pentura l'hem hagut. Per corretes, veig jo. Però ja quan tornis, Biel, per deixar aquest peix? Pues aquest peix, jo tenc una càmera, sí. Li poso un parell d'hores i es cap vespre el m'enduc a Palma. Què vos pareix? En Biel ha omplit el poal, eh? No m'ho repensàvem avui de matí, Biel, no. Amb aquest temps, eh? Ha anat bé, 30 quilos, diu que n'hi ha. Biel, jo he passat molt bé. Oh, poder tornar un altre dia. Te duis sort, o no? Sí, pot tornar amb olor. Ja ho heu vist, gent de la mà. Pesca de Mississippi. Què vols pareixer? Fins la pròxima. Tenim sards, són aquells megrosserots. Aquí hi ha una variada, que hi ha una bona variada, és grossa. Aquí tenim una morrodeta, un altre pitxars. Aquí i dos escorbellets. Dues cantres i una altra dues variades. Tira Manolo, te presenta aquests dos bons amics. Antoni Viera, Manolo, en Pere Reus. Pere. Fa molt bona pinta això, Manolo. Què vols per això? Noi, cada sardineta d'aquesta crec que bastarà, perquè ha d'un. Jo també ho trobo. Aquests dos senyors també tenen barca, embarcacions de fusta, i mestre Miquel. També li ha fet feina. Els nostres bots tenen 70 anys, aproximadament. Són de fusta i mestre Miquel, tant el Bàrbara com el Tinita, com el meu, l'ha arreglat 3 o 4 vegades, però reparacions molt importants. Tu vols pareix, si giram el peix, i jo després m'aniré amb aquesta gent a veure amb les seves barques. Fantàstic. Oh? Almenys hi haurà duit a sort. Oh! La mandarinada, oh! Això està a punt. Oh! Aquí, això és un 10, eh? Això és un 10. Va bé, va bé. Veus això? Quan fa aquest suquet, que ja comença a estar cuit. Perfecte, perfecte. A vos. Mira, Manolo, el Tinita, i darrere el Ventolino, si t'apareix, els anem a veure. I què sortiu molt vosaltres, a fer reiates, o no? Hora d'allà, o...? Bé, normalment sortim a fer regates, i a l'estiu posem un motor a fora borda, i amb els nins anem a pegar un banyito o anem a pescar qualque dia. Els conservem com una peça de museu. Si te fixes, Manolo, tots aquests bots, si hi heu que veus aquí, tenen unes característiques úniques. I això és el darrer reducte de la llatina de tota la vella de Palma. Jo m'atreviria a dir
fins i tot de Mallorca. I quina és la història d'aquest bot? Aquest bot és de l'any 1945. L'any 1960 i pico, el meu predí li va comprar a mon pare. Des de llavors ha estat de la família. I amb aquest botet, amb un motoret interior de 2 cavalls i mig, se n'ha anat a l'Esqueló, a la Calobre, a poc, varen començar a fer regates i li van donar, per dir-ho de qualque manera, un segon ús en, aquestes, en aquest tipus d'embarcacions. I en Mestre Miquel, quines feines està fet? Bé, dues importants. Dues, una fa ja moltíssim d'any me va fer la coberta nova i m'ha canviat un parell de taules. La quilla tenia un pam i mig i no me bastava i va fer tota la peça, va canviar tota la quilla del barco. Fa 10 anys, com a mínim, que m'ho va fer i no m'ha fet ni una gota d'aigua. I del Ventolina, què me contes tu? No, hombre, Ventolina, un bon bot, el Guerrero, el Guerrero. I és un barco que ha acabat aquí i feim un trofeu vivent i feim una regata, un pic cada mes. Au, botets, jo sóc que ben hora anar a dinar. Jo tinc una bona rusca. No pas una penada per allò. Au, vinga. Au, vinga. T'ajut. Mira això. Anem. Au, bots. Ai, que ben hora, mar. Mar, ja, ben hora. Escoit. Vinga. Vinga, vinga. Perfecte. Això m'agrada, que m'heu parat, s'escorbeu. I s'ha assegut també el president. És que te cuiden bé per aquí, no? Ja l'heu provat? Sí, ben bo, ben bo. Ai, ja, vinga, començant. Per un cul com que a la gamba i per una flota de vela llatina com sa que tenim, tenir a Mestre Miquel de dins el club ha estat importantíssim. Jo estic segur que sense ell, la flota de la llatina no seria la que és ara. Mestre Miquel, no sé si hauré de parar un bobarai i tots els vos se'n van, perquè jo no sé què m'han contat tots de vos. Benvingut a xerrar amb mi. No, tot de bé, tot de bé. M'han contat que, a més de ser bon mestre d'aixa, que vol fer un bon preu a tots. A veure això. Ben cert. Si era un amic, com que són tots, si no li cobrava, llavors m'ho cobraven o m'ho pagaven per una altra banda. Ahà. I això, per jo, era una satisfacció molt grossa. Idò, ja ho veus, hem volgut fer aquesta festa aquí a la Gamba, de l'home Miquel Llompart, mestre Miquel Llompart, que s'ho mereix això i més. Vos vull donar les gràcies a tots aquest homenatge que m'ho fet, que m'ho pugueu fer molt bé. Molt bona, mestre Miquel. Mestre Miquel Llompart. Molt bé, rei, molt bé.